Per mi els avantatges són col·laterals, és a dir, no són avantatges pel que fa a l'alimentació potser, sinó són més per la manera de fer-los i per tant són avantatges que afecten el medi. Ja només si parlem dels insecticides ja hem arribat a uns nivells brutals, no? Particularment aquí, bueno, jo penso que moltes malalties tenen a veure amb moltes contaminacions, llavors com que són tantes no diem és aquesta o és aquella, però està clar que la contaminació del menjar, els transgènics tenen un efecte i els tòxics de productes que se li posa a les verdures i a les fruites i bueno, a tot el menjar té un altre efecte, però al·lèrgies alimentàries és una llàstima, els nens petits, les quantitats d'al·lèrgies que hi ha i bueno, es passa molt malament, no? Però a part de tot, la consciència de que realment ens alimentem, no estem consumint, estem alimentant un organisme